Molt bona i suculenta nit. Dic això perquè tenim entre nosaltres a un entusiasta de la cuina i dels bons amics. El Cisco Melgosa és mecànic a Mollerussa, però es dedica a la cuina per afició. Per les nits envia el destornillador pel culleró i els fogons. L'hem convidat al nostre programa perquè està fent a les Borges Blanques un curset de cuina per a concos. Això, que a simple oïda pot semblar una mica ensopit i ranci, no té res a veure amb la realitat. A la Garrigo Taverna de la capital de les Borges, a la capital de les Garrigues, es celebra una veritable festa cada cop que el Cisco i els seus alumnes es decideixen a fer un plat. Nosaltres hi vàrem ser presents i vam treure les nostres pròpies conclusions. Divertidíssim i boníssim. Per cert, vostès saben el que és un conco o una conca? Doncs aquesta serà la primera pregunta que li traslladem al Cisco. Què tal, Cisco? Molt bona nit. Bona nit. Benvingut al Més a Prop. Gràcies. Què és un conco? És una persona soltera. Potser vindria a ser un nom una mica despectiu al temps enrere, però ara ben bé és el que en diríem un single. Però amb lleidatà és un conco, encara una conca, no? Una conca amb parella, amb persona femenina, no? Correcte. I a partir de quina edat, per exemple, es considera una persona conco? A partir dels 20 i tants, potser 26 o 27, no? Tan joves? El que es considera l'edat més o menys d'haver estat casat o d'haver-se casat abans. I tu creus que el saber cuinar pot ajudar aquesta tipologia de gent a trobar parella, per exemple? Home, a trobar parella potser no, però a fermar-la potser un pelet, a fidelitzar-la una mica quan la tens a casa potser sí, no? Vull dir que almenys sàpiga que et pots desenvolupar bé a casa teva, no? Una miqueteta. Per què t'has decidit a fer un curset de cuina precisament per a concos o conques? Sempre estem a punt. Sempre estàs a punt? No, estem. És un tema que no es passa al meu ofici, però m'hi ha agradat molt sempre. Llavors m'ho van demanar per fer-ho i evidentment no vaig poder dir que no. Al contrari, m'ho he abocat a tope. Però em sembla que la cosa va començar degut a una mena d'intercanvi amb un amic, diguem-ho tot, perquè estem al Més a Prop, és un programa... Amb un molt bon amic, sí. Amb un amic que havíeu de fer un intercanvi de cursets. A veure... Jo el tema de la informàtica no el portava massa bé, llavors vam quedar d'acord perquè ell m'ensenyés informàtica a mi, em fes un repàs, llavors jo li ensenyés amb ell una mica de cuina. Llavors allò es va començar a agradar, perquè són una colla de gent que són massa bons, i no se'ls pot dir res. Llavors dius, podríem, i quan dius la PD podríem, ja s'engega la màquina, comença a funcionar, es comencen a ficar cartells, es comença a fer de tot, i es munta un curs com el que estem fent ara, no? I tu d'informàtica n'estàs aprenent? Encara no ho he començat. Què començarà quan s'acabi aquest? No, començarem, si no era de nou, el dijous. És a dir, ja començareu per tu sol o per... En teoria, de moment, per jo sol, perquè em convé fer una espenta molt ràpida, perquè a partir del juny la necessito ja. He de fer altres cursos a nivell professional i necessito el curs d'informàtica infal·lible, no puc passar sense. Els teus alumnes quan són? I d'on provenen? De tot arreu. En teoria són tots de les Garrigues, però el primer dia vam començar, sembla que érem 9 o 10, i avui som 17, me fa l'efecte. Però n'hi ha que algun dia no poden vindre, n'hi ha només en dies puntuals, depèn. Però no hi ha problema, es van manejant perquè massa gent tampoc no hi podem cabre. I l'experiència d'aquesta gent és ben poca. L'experiència a la cuina em refereixo, Gairebé és ben poca. M'està malament de dir, perquè no es pot parlar mai malament de ningú, però no en sabíem pas gens. Ens dies, per exemple, que el dia que vaig venir a visitar-vos, que fins i tot em vas donar un parell d'exemples. El de les gambes, per exemple, a veure. Sí, home, de les gambes encara... El que em va frapar més va ser el de la pizza, no? Això t'ho vaig comentar potser. Sí, doncs estaria bé que m'ho comentessis ara, perquè la gent se n'assabentessin de fins en quin grau els teus alumnes són uns manetes en la cuina. Evidentment no direm noms, però un dels alumnes que tenim el primer dia que es va calentar una pizza, no direm marca tampoc, d'aquestes comprades precuinades, la va ficar entre el microones en plàstic i tot. En plàstic i tot, és a dir... Els telespectadors es donen una idea de que els teus alumnes de cuina res de res. No, n'hi ha algun que sí. Fins ara. N'hi ha algun que sí, però la majoria és de massa. I l'exemple de les gambes? Les gambes sí, que hi havia un noi que, per exemple, que una noia, tampoc no direm aquí, que el seu problema era que quan menjava gambes havia de menjar 5 dies seguits, perquè tenia la caixa congelada,
I llavors ell tenia la idea que no es podia tornar a congelar un altre cop. La idea de treure unes quantes i tornar a ficar al congelador, ell se pensava que no es podia fer perquè trencava la cadena de fred. Evidentment tots sabem que si estàs un moment no passa res, no? El que no podem fer és deixar-li una hora fora, potser. Però ni això, vam començar molt de base, no? Molt de zero. És a dir, que també és una qüestió que et volia comentar, que a més de la cuina també els introdueixes amb nocions bàsiques del que és fred i calor, no? Clar. Perquè això és importantíssim, també. És que és tot. Vam començar aprenent a tallar ceba, per exemple, que la gent no sabia tallar una ceba. Es pot tallar de moltes maneres diferents, depèn del plat que hagués d'elaborar. Vam començar pel tema de coccions fredes, coccions calentes, per fer carpaccis, per fer coses així, només una mica de base, el bàsic perquè ens poguéssim bellugar. Vam presentar els elements bàsics en una cuina, que poden ser les cebes, patates, tot el que s'ha de tindre sempre a casa per salvar un sopar o un dinar. I a partir d'aquí vam començar a treballar. Llavors el dia que ho vindré vosaltres era el tercer dia. Era el tercer dia. Vam fer 2 dies reals de curs i el tercer dia ho vindré vosaltres. Jo, per meu gust, potser un pelet abans d'hora, perquè encara no estava la cosa molt afilerada, però bueno, penso que encara va estar bé. Ara, de seguida veurem les imatges d'aquella nit, sí, era un fort de riure, potser. Sí, ho és, sí. El que és el curs es titula La cuina no mossega. Sí. Hi ha molta gent que té por a la cuina. Sí. Per què? Jo no sé si ben bé és per la feina o perquè, com que no ho hem fet mai, sempre hi ha aquell respecte a una cosa nova, no? Jo moltes vegades el curs m'he de frenar un pelet perquè ja dono per fet que hi ha moltes coses que les saben i realment no les saben encara, perquè ells per la feina, per les circumstàncies, per casa seva inclús, no han entrat mai en una cuina i no saben les coses bàsiques que s'ha de saber o una mica d'intuïció per on anar, no? I llavors m'he de frenar una mica perquè si no, si és que això com, no? Moltes vegades les mesures, dius, aquí tenim un pols de sal, o un polsim de pebre, no? Quina mesura és un pols? Un pols meu pot ser aquests i un pols d'un altre pot ser molt més gran. Això són fallos, no? Que els anem polint a poc a poc. Doncs mira, mitja culleradeta de cafè, no sé què. Això costa una miqueta de fer, costa una mica. Però bueno, bé, anem polint com podem, sí. I potser també el fet doncs, que la majoria dels teus alumnes són homes, no? El fet de no haver entrat o de potser les costums d'abans no eren potser una mica les que pugen els nens d'ara, que els nens d'ara, els joves, estan una mica acostumats a tot, no? És diferent, sí. Sí. Jo recordo a casa tota la meva vida d'estar a la cuina. A mi ningú m'havia prohibit mai que no hi fos, i tampoc m'havia recomanat mai que hi anés, no? Però a mi em feia molta il·lusió, no em feia gràcia. Però no era la costum de la majoria de cases, tampoc? No era per a res. Inclús gent més jove que jo, a vegades parles de temes, si és que preguntem plats, inclús clients del taller que ho saben, i si te pregunten per fer receptes, o algun dia inclús vaig a casa per ajudar-los, i quan tenen algun compromís o volen fer una cosa especial. I pues que a casa meva no he entrat mai, només entrar a buscar el vas de llet que em ficava la padrina. No es ficaven el vas de llet ells. Això suposa, no sé, potser costums o cultures o... Jo de tota la vida ho he vist fer a casa i sempre m'havia agradat molt, sempre m'havia tirat molt. Ho havies fet a casa i has tingut 2 grans mestres. 3. 3 grans mestres, no? Les 2 padrines, pobres, que no hi són, i la meva mare, que encara hi és i... Que són les 3 figures que surten sempre també al teu curset. Parles de la teva mare i parles de les teves padrines que... Com si parles de Nostre Senyor, sí. Perquè eren i són unes grans cuineres. Sí, són les reines. Són molt bones. Eren les 2 padrines molt bones i la mare continua sent encara. Perquè cada dia millor. I per molt que ara vulgui apuntar i per molt que vulgui fer i jo sé fer això i sé fer allò que vulguis... No li arribes a l'avançada. Què et sembla si veiem com vas preparar el plat? Com vareu preparar el plat aquell dia que vam vindre a les Fa molta gràcia, sí. Doncs veiem-ho.